Aquesta és l'ermita de Sant Pau, envoltada de vinyes, i a la falda del Montgròs. El dia de la conversió de Sant Pau, el 25 de gener, els ribetans s'hi apropen a l'ofici i tot un seguit de balls populars hi fa cap. És una festa enclavada en el model del Penedès i el Camp de Tarragona, amb les particularitats del Garraf i encara una particularitat pròpia molt més gran. Surt de la trama urbana per anar fins a l'ermita. És el dia més especial pel poble de Ribes, al municipi de Sant Pere de Ribes. A dins de l'ermita, l'ofici. A fora, s'hi esperen per començar la baixada, el punt àlgid de la festa. Feia una col·lecta per enviar-nos pobres... Clar, quan ho expliques a la gent, que vens, que puges fins aquí a l'ermita, per un camí entre mitja vinyes, on hi ha arbres, clar, el primer, jo que vinc del món del foc, clar, em pregunten, però no es cremen? No. És a dir, és un altre concepte, no? És a dir, i aquesta és la gràcia, jo crec que té aquesta, de que pugem aquí a l'ermita, des d'aquí dalt es gaudeix una vista fantàstica del poble, aquí dalt doncs, tenim l'ofici, i aquí va ofici qui no, aquí respectem a tothom, però a partir d'aquí aquí es crea un caliu que és just abans de, crec, del moment més àlgid que té la Festa Major de Sant Pau, que és la baixada de Sant Pau, que des de baix a la creu es crea una postal on es barregen balls populars, l'ermita, les vinyes, muntanyes, i si fa un dia fantàstic com ha fet aquest any, doncs llavors és idíl·lic. Està documentada la festa des del 1740. La primera referència en tal de que ja s'hi enviaven la policia, la guàrdia des de Vilanova, aquí a controlar perquè hi havia una gran gentada de gent el dia de Sant Pau a fer la festa. Llavors s'havien de controlar el trànsit de carros i carruatges pels camins. Des de quan? L'ermita se sap que existeix des del segle XV. Però clar, exactament dir un dia o un any concret no sabem més enllà d'això, 1740. A mig camí hi ha Sant Pau Xic, un petit oratori del que s'explica una tradició curiosa. Si llences una pedra a la teulada i queda dalt, et casaràs en breu. Així que tothom que puja de camí ho prova. No és el dia de l'onomàstica de Sant Pau, sinó de la conversió del mateix sant, i se celebra caigui el dia de la setmana que caigui. L'altra festa del poble és Sant Pere, a finals de juliol. El que passa és que aquí a Ribes, la gent que es digui Pau, majoritàriament ho celebrarà el dia de Sant Pau, el dia de la conversió. La conversió és el dia que Sant Pau va veure la llum, va caure del cavall i va deixar de matar cristians a passar doncs, a seguir els cristians i a ser deixeble de Jesús. Jo crec que Sant Pau és sentiment de poble. Tu li preguntes en qualsevol ribetà, a més dels mitjans de comunicació la feu molt aquesta pregunta. Sant Pau o Sant Pere, no? És a dir, el pare o la mare. I tothom t'acaba dient, Sant Pere és molt bonic, però Sant Pau és especial. És a dir, sentiment de poble, és especial, té una cosa que, bueno, que ens ha fet créixer com a, des de petits cap a quan ens hem fet grans, i això et demostra que està en viu, que té força i que a més s'està treballant moltíssim perquè encara en tingui més de força. Arriba el moment de la baixada, un cop acabat l'ofici. La baixada és una explosió de la festa en tots els seus sentits. És a dir, el que podia ser un cercavila normal i corrent pels carrers del poble, aquí es multiplica per no sé quan. És a dir, cadascú el multiplica a la seva manera, eh? Però la baixada és això, una explosió final
d'un moment àlgid, molt àlgid de la festa. Hi trobem tres balls de diables obrint pas, després el drac, gegants, dues parelles, els cabassuts, o capgrossos, aquí a Ribes se'n diuen cabassuts, i després començaria tot el que són els balls blancs, cintes, pastorets, panderetes, cascabells i molts balls de bastons, molts, aquí a Ribes si tenim alguna cosa, són molts balls de bastons, i ball de les gitanes, que tanquen el seguici festiu. Alguns dels trets més característics de les festes majors de Ribes són el drac de tres caps, seguint un disseny de Lola Anglada creat l'any 1972, i també el ball de bastons, que curiosament els porta pintats de vermell. Ballen a l'estil del Garraf amb peculiaritats locals, com la peça La Boja de Ribes. S'ha arribat a tenir fins a 16 colles simultànies, comptant entre infantils i adultes. Però des de sempre. És el ball popular aquí a Ribes més antic documentat. Del 1876 ja hi ha documentació que se'n parla. I poc després, abans del 1900, ja parlen de tres colles de bastons. Per tant, l'evolució de la gent al poble ja ve això, de si tres colles al 1900, doncs ara 15, bé, ja és això. A mi és un moment de joia, d'alegria, d'estar involucrat plenament en la festa, de passar-t'ho bé, també. O sigui, són moments de gaudir de la festa. El moment que vas caminant i jo anava al ball de diables, doncs de tirar coets i d'estar ajudant a que fer la festa millor. I després records, home, sí que en tinc, no de tan petits, sí de més jovenet. És a dir, jo he estat, sigut 25 anys de fer del ball de diables i fer la baixada, òbviament, és un autèntic orgull. I fer la baixada amb anys complicats, és a dir, amb anys que se m'ha mort algun familiar, l'any de la vigília, un any, ja fa uns quants anys, la vigília de Sant Pau se'm va morir una àvia, el dia 24, saps? No vaig fer res tota la festa major, però vaig fer la baixada de Sant Pau. Una mica, pues, una mica per, saps? Una mica per record amb ella, per sentiments. Fer la baixada de Sant Pau per mi és un sentiment. Home, Ribes és com tots els pobles, és molt seu.
Sí que ha anat evolucionant i ha anat creixent i s'ha fet més urbanita, però hi ha molta encara tradició rural, hi ha molta tradició, les entitats tenen un pes molt important, fins i tot gairebé tot organitzen les entitats, més que l'Ajuntament en molts casos, i llavors doncs, aquest poder que tenen les entitats, o aquest, no poder, aquest pes que tenen les entitats, la fan peculiar també. Vale, va, es el momento estrella, por favor. Ojo. Cuidado los de atrás, que vienen con mucha fuerza. Cuidado, que viene boda. Ojo. Cuidado, ojo. Ay, señor. ¡Oh!